Avui farem pèsols saltats amb botifarra negra i cansalada ibèrica. Necessitarem entre 125 i 150 grams de pèsols per persona, una botifarra negra de bona qualitat i cansalada ibèrica del Coll. En tenim una per fer adeuets, paquets petits, i una tallada molt fineta com un vel per posar per sobre i acabar el plat. Necessitem també una mica de brou vegetal molt suau, ceba per saltar, oli d'oliva verge, sal i pebre. Tenim l'oli calent i ara posem la ceba a enrossir una miqueta. Volem que es torni transparenta, però que no fins que... Ja tenim la ceba transparent i ara anem a afegir-hi la botifarra. L'he tallat a trossets petits perquè se'ns desfaci més bé i la cansalada també l'he tallat a deuets. Ara es tractarà que amb la mateixa escalfor es vagi desfent una miqueta i es cou. Anem trinxant una miqueta amb la cullera de fusta la botifarra negra perquè quedi ben esmicolada. Serà més agradable després quan mengem els pèsols. Quan ja tenim la cansalada rossa, hi afegim els pèsols crus, sense bullir, perquè els farem bullir en la mateixa cassola amb el fumet que tenim preparat. Afegeixo el fumet. Com que aquests són uns pèsols molt tendres, no n'hi posem molt, perquè en poqueta cocció en tindran prou. Quan arrenquen el bull, rectifiquem de sal i pebre, al gust de cadascú, i deixem que vagin bullint fins que ja estiguin al punt. Un cop els tenim ja posats al plat, hi posem unes llesquetes del vel de papada i si en tinguéssim hi posaríem també tofu una ratlladeta per sobre, però no en tenim, amb la qual ho deixarem així.